Al grup català de la segona B no hi ha hagut canvis de líder perquè el Sant Andreu de fet ha guanyat a casa després d'aquesta jornada contra la Badalona, però sí que hi ha hagut canvi en el segon lloc. El Barça Atlètic ja no és segon ara, després de perdre el camp del Dénia. La segona posició és per al Benidorm. I a la part baixa, l'Espanyol B, el filial de l'Espanyol, ha guanyat contra el Vila Joiosa i ha sortit de la zona de descens directe, on hi ha entrat el Lleida. El passeig militar del Sant Andreu continua amb tota la fanfàrria. El líder de la segona B ha resolt avui per la via ràpida el seu gol contra el Badalona, que en menys d'una hora ja havia rebut 3 gols. L'equip de Nacho González ha resolt el partit amb els gols d'Héctor Bueno, Francisco Day i Pere Tarradellas, que ha transformat un penal. En la segona meitat l'Uso ha estat expulsat i Òscar Ramírez ha escurçat distàncies per als escapolats, però el Sant Andreu no ha patit. Els andreuencs amplien diferències respecte al segon classificat, que ara és el Benidorm, perquè el Barça Atlètic ha perdut a Dénia per culpa d'aquest gol matiner de Jorge Jiménez a la minut 6. I dos equips sòlids al seu camp també han encaixat sengles derrotes en els partits d'avui. La Grama s'ha avançat davant de l'Ontinyent amb un gol de Joaquín en el minut 43, però els de la Vall d'Albaida han capgirat el marcador en una segona meitat gairebé perfecta. David Torres ha igualat el partit i Jonathan Ñíguez, germà del jugador del Celta Aaron, ha establert l'1-2 a la minut 16 de la represa. De nou Torres, el millor jugador del partit, s'ha encarregat de sentenciar a 5 minuts pel final. En canvi, l'Oriol ha estat qui ha agafat la iniciativa des del començament a la nova Creu Alta. Els oriolans s'han situat amb un 0-2, gràcies als gols de Rubén Rayos a la minut 9 i del nou fitxatge Francisco en el 75. Julián Robles ha tornat a ficar el Sabadell en el partit en el minut 81, però els arlequinats no han pogut culminar la igualada. L'Espanyol B ha tornat a escapar-se de la zona de descens directe gràcies a una victòria in extremis sobre el Vila Joiosa, gràcies a aquest gol de Luismi a l'últim minut, un marcador que torna a situar la zona calenta al Lleida, tot i que els de Mili Vicente han aconseguit un meritori empat a 0 al camp de l'Sporting Maonès. El Gavà ha tornat a invocar el talismà dels partits a la tarda, quan Albert Manteca ha avançat els de Jaume Bonet en el minut 12. El Benidorm de Rubi, però, ha mantingut els locals en el penúltim lloc de la taula remuntant el partit. Primer amb aquest gol de Sabino en el minut 41 i després amb aquest xut col·locat de Sergio García Chupe en el 75. I el Terrassa finalment no ha tingut opció al Collau d'Alcoi, on ha caigut per 3-0. Luis Gil ha marcat el primer en el minut 21 del primer temps i a la represa els de Pepe Bordalàs han certificat la victòria amb el gol de l'ex, aquest de Víctor Curto, i el tercer que ha marcat Devesa a la recta final del partit. La salvació és ara a 9 punts.